Hola, molt bona nit. Bona nit. Em dic Ivan Monells i sóc enginyer superior en informàtica. Bona nit, Ivan. Bona nit. Bona nit. A continuació us presentaré la meva idea de negoci que presento en aquest concurs. Trabajillos.es. Quantes vegades us ha passat que necessitàveu algú que vingués a casa vostra a arreglar-vos un problema X? I que difícil que ha estat fer-lo venir tot i cobrar els desplaçaments a preu d'or. Aquest és precisament el problema que té aquest ninot de blau. Què li passa? Se li ha espatllat l'ordinador, i sempre espatlla en el pitjor moment. I ha trucat a una empresa del seu barri que es dedica a arreglar ordinadors a domicili. Però què li han dit? Li han dit, doncs el de sempre. Et tardarem 5 dies a venir i a més et cobrarem 60 euros només pel desplaçament. Però per altra banda, qui tenim? Tenim l'estudiant d'informàtica. L'estudiant d'informàtica estudia i, per tant, no treballa. I, per tant, no té diners. De totes maneres, sí que és veritat que té un cert número d'hores disponibles durant el dia, perquè normalment l'estudiant estudia només al matí, per poder dedicar a fer alguna feineta i a guanyar algun dineret, a fer algun trabajillo. Així doncs, què és Trabajillos.es? Trabajillos.es és una manera d'ajuntar gent que s'ofereix per donar serveis puntuals en gent que els necessita. I quina és la millor manera de fer això? Doncs és evident, una pàgina web. I aquí, on està la pasta? Trabajillos.es es financiarà única i exclusivament de publicitat, amb un ampli ventall de tarifes. He fet una exposició molt organitzada i es veu que l'has planificada. Les teves decisions les prens així, tan planificades, sota algun criteri concret? Sí. Com les prens? Sol utilitzar mètodes. Coneixen els arbres de decisió? Són mètodes que t'ajuden a prendre decisions. I jo sempre soc, com tots els informàtics, una persona molt metòdica, molt planificada. I sempre vull fer les coses en un ordre. Sempre vull saber què és la següent cosa que tinc que fer. Quan et veus obligat a improvisar, que és una cosa que les empreses fan cada matí quan es lleven, què fas? Passa sovint. Llavors és complicat, realment, perquè has de valorar en molt poc temps tot aquest tema de números que a mi m'agradaria analitzar i que no puc fer-ho, però bé, a la vida, com vostè ha dit, això passa i s'ha de fer. Ivan, tu veus que les empreses voldran posar anuncis en una web que es diu Trabajillos? No desprestigia el seu producte? També s'anuncien a Meneame. On? A Meneame.es. Suposem que tot això funcioni i tingui autonomia per si sol. Tu ets una persona inquieta. Sí. Molt inquieta. No pot ser una moda, però tu quin serà el pròxim Trabajillos? Miri, jo em considero un emprenedor, no un empresari. Quina és la diferència? Un emprenedor li agrada crear, un empresari li agrada gestionar. Jo, si això tira, ho he creat i tinc la satisfacció de que ho he creat jo i ho he fet des de zero, no veig per què no vendo. Però, Ivan, ens estàs donant poca confiança, perquè si nosaltres ens estàs dient que et donem els diners, que te'ls gastaràs, i quan el retorn de la inversió hauria de començar a venir, tu marxaràs. Però això no es ven per paterrals, A partir de dimecres 29 a TV3, 8 candidats. Estan en joc 100.000 euros per al millor emprenedor de Catalunya. Tens una idea? Vols muntar el teu propi negoci? Deixa't assessorar. Truca al 012 o entra al web inicia.gencat.cat del Departament de Treball de la Generalitat de Catalunya.